bona, és bona. Aquí Pasqual dels Estats, a les Villes Pallareses. Home, nosaltres no hem fet zero, ja ho has vist. Què fem, la prendre-se quan acaben? Sí, el peu a la marca. Ja fem trampes, tu, primer dia. Sopes de sorpe. Ja li agafat ganetes. Cuidado els peus, que aquest és nou.